aquí a Oriol Rossell és època de control de maduració. Aquests dies estem anant per les vinyes, ja vam començar fa una setmana, fent els controls analítics de cada varietat. Sobretot en aquests moments el que estem analitzant més és la varietat Macabeu. En aquests moments devem estar sobre uns 6 graus, 6 i mig de sucres i una acidesa encara molt elevada. A part del control analític, també fem un control visual i un control gustatiu. Mirem l'estat de la pell, la polpa, el pinyol, si està verd o ja comença a estar més madur, cosa important també. I com veieu, aquest raïm ja té un bon aspecte. De moment la collita es presenta bé, la sanitat és l'adequada i bé, que no plogui i tenir sort una mica els pròxims dies.